La cançó vella i la cançó nova van ser les dues protagonistes de les dues parts de l'espectacle. El cor Liederkamera, que celebra enguany el seu 20è aniversari, va interpretar amb cançons tradicionals, com Ton pare no té nas, amb temps també per moltes de la nova cançó. Sota la direcció de Xavier Pastrana, el cor sabadellenc va fer sonar música de Raimon, Lluís Llach o La Trinca. Tot i que el tiquet tenia un cost de 15 euros, el Centre Cultural va registrar una molt bona entrada.